Les autoritats del Brasil van descobrir fa uns dies la matança de més de 700 caimans en una reserva natural de l'Amazònia. Els inspectors de l'Agència de Protecció Mediambiental van confiscar aproximadament 7 tones de cossos de caimans pelats i salats a la reserva de Pigagupurus, a uns 300 quilòmetres a l'oest de Manaus. Es creu que tot plegat respon a una operació a gran escala i que matances com aquesta es cometen amb una certa regularitat. Segons un portaveu de l'Agència de Protecció Mediambiental, la pell dels animals, la part més valuosa, es descarrega als rius per ser transportada i comercialitzada. Alguns ecologistes diuen que la reserva és una zona preferida de caça de polítics locals i empresaris rics. La caça de caimans està prohibida al Brasil, tot i que alguns experts adverteixen superpoblació en algunes àrees.